gegants, grallers i altres grups festius vinguts d'una desena de poblacions de Tarragona i Lleida van participar en la 26a sortida de gegants de les festes majors de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest és un dels actes més importants i participatius de les festes de Sant Roc. La trobada de gegants està organitzada per la Colla Gegantera de Foment Cultural i està dedicat sobretot als més petits de casa perquè es sentin del tot integrats en la festa major. A les 6 de la tarda es van plantar els gegants de les diferents colles participants a la plaça Berenguer d'Entença. A les 7 va començar el Ball de Gegants, que consisteix en una cercavila pels carrers del poble. En ella hi havia la colla local amb la Blanca d'Anjou i l'Infant Pere, el Drac Festiu, el Cavallet de Mar, la colla de tabalers de Foment Cultural, el grup de tabalers Batuquets i també el gegantó Frare Celestí. Els acompanyaven els gegants d'altres localitats tarragonines com Tivissa, Colldejou, Sant Carles de la Ràpita, els del barri de Dalt de Montroig i des de la ciutat de Tarragona els de Sant Pere i Sant Pau i els del Serrallo. També s'hi van apuntar colles geganteres lleidatanes, la de Serós i la de les Borges Blanques. Tots van passejar-se pels carrers del poble acompanyats de moltíssima gent que no va voler perdre's l'acte. Els grans protagonistes de la cercavila dels gegants pel poble van ser un any més la Blanca d'Anjou i l'Infant Pere. La trobada de gegants de l'Hospitalet de l'Infant va finalitzar novament a la plaça Berenguer d'Entença, on cada grup va fer una exhibició dels seus millors balls i van fer la ballada final de gegants.